Per fer una videoconferència des del vostre ordinador o un Meet, el que fareu és entrar al vostre Classroom. Dintre el vostre Classroom veieu que teniu les diferents classes i haureu acordat una classe per fer les videoconferències amb la mestra. En aquest cas anem a fer una prova des d'Educació Física. Entrem a la classe i veiem que aquí dalt ens apareix ja l'enllaç per fer Classroom. Normalment no el teniu visible. En aquest enllaç només hi podreu entrar quan el mestre o la mestra estiguin connectats. Si ells no hi estan, segurament no us funcionarà. Per entrar-hi, hi clico sobre i s'ha moure automàticament el Meet. Recordeu que aquí teniu l'opció d'apagar el micròfon, l'opció de tancar la càmera i aquesta opció nova el que fa és difuminar el fons. A continuació, hem d'entrar a Uneix-me ara i esteu a dintre la conferència, la videoconferència. En aquest cas, si voleu sortir, heu de tancar per aquí. I això és tot el que necessiteu saber per fer la videoconferència. Ara anem a veure com fer un Meet, una videoconferència amb els mestres a través d'una aplicació, la de l'aplicació mòbil. Hem entrat al Google Classroom i entrem a l'assignatura o a l'àrea que us han donat per fer l'enllaç. En aquest cas, per exemple, entrem a Educació Física 5è B. En aquest moment veureu que es carrega el Classroom d'Educació Física i a la part superior dreta teniu la càmera de vídeo on heu de clicar perquè s'activi el Meet. Com que és la primera vegada que entrem al Meet amb aquest usuari, ens demana activar la compte i li diem activar. A continuació ja s'obre el Meet i li hem de demanar unir-se a la reunió.